perquè és la 20a edició de la Fira del Tas, n'hem fet una celebració molt important, però sí que hem intentat fer una mica més de potenciació del tast, per això aquest any hem proposat lligar la fira del diumenge amb un taller el dilluns de cuina pels nens de 14 a 18 anys i un altre taller de cuina el dijous de cuina fresa italiana. I avui hem potenciat una mica aquest el racó tast i centrar-ho al mig de la plaça. Doncs res, aquest any com a novetat una mica és que ho hem unificat tot aquí a la plaça Bisaura, el trastet, per exemple, que s'havia d'anar travessant cap a l'altre cantó de les escoles, aquest any l'hem posat en aquest cantó i així és més fàcil potser la circulació i queda tot més amuntegadet. Llavors aquí a dalt la plaça ho hem deixat per les coses més directes, el show cooking, els tallers dels nens, el dinar popular que es farà al final de la jornada, 2:15, i al voltant de la plaça, els dos carrerons, que són petits, és on hi ha les fires i les entitats exposades, que en total n'hi havia unes 25. Vull dir que, bueno, estem contents perquè hi està ben gent, s'ha anat emplenant al llarg del matí i, per tant, esperem que acabi d'anar bé. Nosaltres hi hem sigut des del principi aquí. Aquesta és la 20a edició de la fira i des de sempre hi hem sigut perquè de fet som d'aquí Sant Quirze. Què representa? Doncs pel poble representa doncs, un punt de trobada, és una festa, és on s'aprofita que les entitats surten al carrer per exposar totes les seves activitats i com a paradistes doncs, també que la gent aprofiten que hi som i hi ha molta gent de fora que també passa per aquí i esperen que es faci la Fira del Tast. Bé, i com a petita empresa familiar d'aquí de Sant Quirze, doncs també ho esperem amb moltes ganes. En un principi doncs érem un servidor i la meva senyora els que hi estàvem i ara doncs ja tenim el relleu que d'aquesta manera ens poden ajudar. És important que nosaltres hi anem sent sempre i així doncs, podem exposar els nostres productes, que són productes artesans d'aquí, del poble, i en fi, per donar a conèixer tot el que nosaltres podem exposar.